Bon dia! Us presentaré un poema de Sant Jordi que es titula La Diada de Sant Jordi. La Diada de Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i l'olor que en fan els aires i les veus que van pel vent. Sant Jordi mata l'aranya. L'aranya que ell va matar tenia molt mala bava. Teranyinava les flors i el xuclava la flaire. I el mes d'abril era trist i els nins i nines ploraven. Quan el sant hagué passat, tot jardí retornava. Per això, cada any per Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i l'olor que en fan els aires. Poema de Joan Maragall. Feliç Sant Jordi a tothom!